Bona tarda, és 7:15 del vespre. Comencem aquí un avanç informatiu des del canal 324 conjuntament amb TV3 amb una notícia d'ultimíssima hora, i és que el Tribunal Constitucional acaba de votar i hi ha sentència sobre l'Estatut. Per tant, anem en directe cap a Madrid. El nostre company Josep Capella està recollint tota la informació d'última hora. Josep, hi ha sentència? Es coneixen els detalls? Bona tarda. Hi ha sentència sobre l'Estatut, no en coneixem encara els detalls, almenys de forma oficial. Els magistrats del Tribunal s'hi han posat a les 5:10 d'aquesta tarda a votar la setena ponència que ha elaborat la pròpia presidenta de la institució i que a última hora, aquest matí, hi ha introduït alguns canvis per tal d'intentar fer l'últim esforç per sumar-hi alguns magistrats. Segons informacions no oficials encara, el resultat ha estat de 6 vots favorable a la projecte de sentència de Maria Emília Casas i 4 en contra, encara que són informacions que no s'han pogut confirmar oficialment perquè el Tribunal té com a política informativa no fer-ho públic fins que es trasllada a les parts. En aquest cas, el Partit Popular, la Generalitat i el Parlament de Catalunya, entre d'altres, i evidentment el govern de l'Estat, que estaven personades en aquest procés contra l'Estatut de Catalunya en un recurs que hi va presentar el Partit Popular. Recordem-ho, el 31 de juliol de l'any 2006. En aquests moments, els magistrats comencen a abandonar la seu del Tribunal després d'aquesta votació que s'ha produït en una sessió que ha durat aproximadament 2 hores i en la qual, repetim encara que no de forma oficial, hi ha sentència de l'Estatut, això sí que és oficial, però el resultat seria de 6 vots a favor i 4 en contra. En concret, fent les deduccions lògiques, els magistrats, el progressista Manuel Aragón i el vicepresident Guillermo Jiménez serien els que s'haurien incorporat a la majoria de 4 diputats progressistes que ja estaven d'acord amb la ponència que havia elaborat la presidenta Maria Emília Casas, que, recordem-ho, ahir a la tarda va ser aquí al Tribunal i va mantenir una reunió d'urgència amb Manuel Aragón. De totes maneres, Josep Capella, aquesta ponència se'n saben detalls, s'havia comentat, hi ha experts que han dit que segurament és la ponència de les 7 que s'han presentat al llarg d'aquests gairebé 4 anys, la que podria ser més favorable a l'Estatut català. Sí, recordem que, segons tampoc hi ha informació oficial, però sí que les notícies apunten que el text original de Maria Emília Casas preveia tombar, diríem, entre 13 i 14 articles de l'Estatut de Catalunya i sotmetre'n una vintena més a interpretació, és a dir, que són constitucionals sempre que s'interpretin de la manera en què ho diu la presidenta, ho diu la institució. Però desconeixem, després dels canvis que hi ha introduït Maria Emília Casas durant la tarda d'ahir i aquest matí, per tal d'ampliar els suports que tenia, quins han hagut de ser els retocs que hi ha hagut de fer. En concret, desconeixem com ha quedat les qüestions més referides a la nacionalitat, tant a l'article 8è com al preàmbul de l'Estatut, que ja van fer que Manuel Aragón, el mes d'abril, tombés l'anterior projecte de sentència que va elaborar el sector progressista, en aquell cas Elisa Pérez Vera. Cal veure quines han estat les concessions que ha hagut de fer la presidenta de la institució, Maria Emília Casas, perquè finalment hi hagi hagut sentència i hagi assolit el resultat, que si es confirma seria aquest que us comentàvem. Josep, si et sembla, tenim en pantalla ara mateix que posarem aquests 10 magistrats que han participat en aquestes deliberacions. Recordem que el Tribunal Constitucional en té 12, n'hi ha un que va morir i no ha estat substituït, i n'hi ha un altre, que és Pablo Pérez Trems, que va ser recusat i per tant no ha participat en les deliberacions sobre la sentència de l'Estatut. Aleshores és quan queden aquests 10 magistrats, a qui veiem ara mateix en pantalla, a favor, com bé ens deies, Maria Emília Casas, Elisa Pérez Vera, Eugeni Gai, Pasqual Sala, Manuel Aragón i Guillermo Jiménez. Aquests dos últims són els que tot apunta que haurien votat sí a aquesta ponència, que és el que tu ens deies. I en contra hi hauria hagut en Vicente Conde, Javier Delgado, Jorge Rodríguez Zapata i, per últim, Ramon Rodríguez Arribas. Seria aquesta la composició que hauria donat lloc a aquesta sentència, Josep? Previsiblement aquesta és finalment el sentit de la votació, que recordem, quan es confirmi, hauria estat de 6 vots a 4. També hauríem d'indicar que en la jornada d'avui el que està comunicant en aquests moments el Tribunal Constitucional és, diguem-ne, només la resolució de la sentència. El contingut exacte i precís serà més endavant. En aquests moments es farà una resolució dient
15 articles són inconstitucionals, 15 altres són constitucionals si s'interpreten de la forma com diu el Tribunal en els seus fonaments jurídics, i finalment un tercer capítol dient els articles que desestima del recurs del Partit Popular. Eren, recordem-ho, 124 articles que va impugnar el Partit Popular i 12 capítols de les disposicions transitòries, finals i derogatòries. I també recordar que en total, afectats, hi ha més de 208 articles de l'Estatut de Catalunya. Josep, no sé si tornen a trucar com abans o ens pots donar alguna informació d'última hora, perquè sé que estàs connectat tu i la resta de companys amb qualsevol persona que ens pugui donar algun tipus d'informació. Si és així, crec que tenim llum verda per poder-ho fer i per poder tenir la informació d'última hora. Mentrestant, el que et volia també preguntar, perquè quedi clar, justament els punts més polèmics de l'Estatut, els que en aquest recurs més arestes havien tingut, era el tema de la llengua catalana i també el de concepte de nació, que està justament en el preàmbul. Sí, evidentment, aquests articles sobre qüestions nacionals, bàsicament un dels capítols del preàmbul en el qual admet que el Parlament de Catalunya ha declarat Catalunya com una nació i, sobretot, el títol 8è, l'article 8è referit als símbols nacionals, eren els que més prevencions, diguem-ne, oferien per part d'alguns magistrats, tant progressistes, en aquest cas, com també, evidentment, tots els del sector conservador. El capítol de la llengua, el capítol de la justícia, són altres disposicions que poden resultar afectades per aquesta sentència, però en aquests moments, sincerament, potser no podem fer aventurar en què ha quedat tocat, com ha quedat tocat finalment l'Estatut català, perquè seria molt agosarat per part nostra. Josep, si fem una mica de memòria per contextualitzar el que ha passat, recordem que aquest Estatut es va aprovar, l'Estatut es va aprovar el 30 de setembre del 2005 al Parlament, un Estatut, un text que després va ser modificat amb aquell pacte entre Zapatero i Artur Mas, després va ser aprovat en referèndum també pels catalans, a les Corts, abans, també, per tant, a Congrés i Senat, i tot això passava fa 4 anys. En tot aquest temps, què és el que hem viscut? Sí, evidentment, el Tribunal ha passat per diferents qüestions perquè, per exemple, com dèieu, es va recusar un magistrat, va morir un altre, per tant hi ha hagut en aquests moments 2 vacants. Hi ha hagut també altres capítols, com per exemple la modificació de la llei del Tribunal Constitucional, la pròrroga d'alguns dels seus magistrats i també, és a dir, han estat 4 anys plens d'incidents de recorregut, de recursos, de recusacions, que al final han decantat fins aquí, fins al dia d'avui, que és aquesta sentència. En contra, pero como digo, aún no tenemos nada confirmado de manera oficial. Josep, crec que estan donant algun tipus d'informació. Estem pendents, no sé si tu també t'arriba, estaríem potser donant els detalls de la votació. No sé si tu tens... Bé, Josep Capella, m'escoltes? Sí, perfectament. Val, perfecte, és que veia que tenies una de les orelleres fora. No sé si hi ha algun tipus d'informació sobre la votació. Aquest 6-4 que parlàvem, 6 a favor, 4 en contra, no sé si estan arribant informacions que ho puguin confirmar, és així? No, encara no, sobretot fins que la política informativa del Tribunal és molt curosa en aquest sentit, que fins que les parts, totes les parts, han confirmat la notificació oficial de que ja l'han rebuda i la tenen en el seu poder, que no fan la traslladació als mitjans de comunicació, tot i que recordem, i els nostres oients ho poden veure a diari en els mitjans de comunicació, en aquests 4 anys han estat constants les filtracions de dins, de fora del Tribunal, que han anat apuntant per on anaven els debats. I en aquest cas també hi ha hagut, no ha sigut una excepció, i avui també hi ha hagut aquesta filtració, diguem-ne, abans, per conductes no oficials, abans de la notificació oficial. Perfecte, Josep, doncs estem en contacte amb Madrid, davant de la seu del Tribunal Constitucional, on aquesta tarda s'ha votat aquesta sentència de l'Estatut. Estarem pendents per poder confirmar quin ha estat el sentit de vot de cadascun d'aquests 10 magistrats. El que sí que hem de dir és que s'espera una reacció, en aquest cas per part del president de la Generalitat, José Montilla, que farà una declaració institucional en els propers minuts, en les properes hores. La seguirem aquí en directe al canal 324, així com també totes les reaccions polítiques que generi aquesta sentència
conèixer finalment la sentència de l'Estatut 4 anys després que fos aprovat i que entrés en vigor. Per això, precisament, anem cap al Parlament de Catalunya per saber quin ambient s'hi respira ara mateix. Jaume Freixas, darrere teu els passadissos buits, però suposo que de reaccions, tot i no ser avui una tarda de ple i, per tant, no ser-hi tota la cambra, sí que n'hi deu haver hagut. Què tal? Molt bona tarda. Des del Parlament, doncs encara no hi ha hagut cap reacció aquí al Parlament de Catalunya. Molt silenci, es pot comprovar aquí al meu darrere, molta tranquil·litat, molta quietud, i és a dir, hem de dir que ara l'activitat sobretot està en els despatxos. És una norma de mínima elemental prudència per part de molts portaveus polítics, la d'intentar esbrinar el contingut d'aquesta sentència, i si el nostre company Josep Capella, que està a la porta del Tribunal Constitucional, encara no ha pogut esbrinar quins són exactament els detalls d'aquesta sentència, no serem nosaltres des d'aquí més agosarats, doncs hi entrarem en alguns detalls o en detalls que encara no es coneixen. En tot cas, la classe política catalana estava molt previnguda al llarg d'aquesta jornada, sobretot aquesta tarda, de que la sentència veuria la llum aquesta tarda, i per tant segurament ara estan intentant recabar informació des de les seves fonts en directe a Madrid, des del Tribunal Constitucional tenien alguns observadors a Madrid, els seus propis diputats dels grups parlamentaris al Congrés que estaven seguint de la millor manera possible aquestes deliberacions per intentar esbrinar els detalls d'aquesta sentència. Sí que hem de dir que el president de la Generalitat, José Montilla, estava preparant una declaració institucional que en els últims dies, en les últimes hores, ha tingut diversos contactes telefònics amb el cap de l'oposició, Artur Mas, per intentar consensuar aquesta declaració i per intentar fer una manifestació d'unitat al voltant d'aquesta sentència de l'Estatut. Una sentència, el contingut de la qual encara no es coneix i que intentarem en uns moments intentar tenir alguna primera reacció i concreció dels portaveus dels grups parlamentaris. Jaume, doncs estem molt pendents. De fet, ja havien sortit algunes informacions just aquest migdia que el president Montilla havia deixat lliure la seva agenda per les pròximes hores davant d'aquesta hipotètica, aquesta possible sentència que al final s'acaba confirmant. També recordem que per part de Duran Lleida s'havia també anul·lat un viatge a Guatemala en previsió que pogués ser justament aquesta tarda. Tenim, per tant, línia oberta també amb el Parlament per qualsevol compareixença que hi pugui haver, qualsevol reacció. Jaume Freixas, gràcies. Fins després. Nosaltres, de moment, ho deixem aquí. Acabem aquest avanç informatiu per TV3 a l'espera que ens arribin noves notícies. Continuem, però, tota aquesta actualitat, aquesta sentència de l'Estatut que avui, 28 de juny del 2010, dicta el Tribunal Constitucional. Encara no se'n saben detalls, però els anirem coneixent en les properes hores. Ho deixem aquí per TV3. Seguim pel canal 324.